Bé, continuem en el xerrenc, com vos havíem anunciat en el sumari. Avui tenim a Nacho. Hola, Nacho. Hola, bon dia. Nacho Domènech, és president de Calima, és actualment tècnic de projectes de Asicom. I Nacho Domènech Armisen, és una associació Calima pro-saharaui. I contamos, Nacho, com t'emboliques tu? Eres una persona jove, sí. Sociòleg. Y bueno, ¿cómo te emboliques tú en esta historia? Bé, de fet, bueno, com acabem tots embolicats, no? Un grup de jovens i jovenes que conformem Calima, embolicats, no? En tota esta situació en el tema del Sàhara, no? Realment és visquent una experiència amb una associació que és Río de Oro Durango, a Gasteiz, a Euskadi, que té organitzat organitzat des de fa 10 anys un campament d'acollida per a xiquets i xiquetes saharauis en diversitat funcional, en discapacitats, no? Amb la finalitat de que tinguin accés al sistema sanitari públic i, a banda, també per a fer una labor de sensibilització, no? És justament en este moment en el que un grup de persones que anem des de València ens sensibilitzem i ens donem compte com de l'oblit que existeix, sobretot en la nostra generació, amb respecte a la situació del Sàhara, no? I la responsabilitat històrica i política que té l'estat espanyol en general en aquest poble, no? I en la seua sobirania, no? Aleshores, en aquest sentit, nosaltres veiem aquesta experiència i diguem, pues, això s'ha de muntar a València, no? En el territori valencià, vertebrar-lo una miqueta i veure què podem fer. Aleshores, en això anem i la nostra activitat una miqueta en esta línia, no? de com ens emboliquem és per un costat l'organització d'aquest campament, aquest mateix format però a València, i per altre costat i de manera més transversal i més completa ixa lluita contra l'oblit, no? que hem de fer amb el poble saharaui, no només pel poble saharaui, no? Nosaltres ens organitzem amb la delegació saharaui a València i també amb les associacions saharauis que n'hi ha a València, per a fer aquesta lluita i sobretot per a treballar no des de la solidaritat, o almenys no només des de la solidaritat, sinó també treballar en favor de la responsabilitat política, no? Històrica. Que, per cert, teniu previst un viatge en breu al Sàhara? Sí, després demà. Ah, jolín, sí que t'hem pillat això. Sí, sí. Fa poc ens vam organitzar el viatge realment és autonòmic, però des de fa uns anys està organitzat en un sentit estatal, ens organitzem totes les, en concret, les associacions que treballem en temes de discapacitat del Sàhara. Ens organitzem per a anar allà a principi de novembre i poder visitar els centres d'educació especial que n'hi ha al Sàhara i els centres d'atenció sensorial, no? Que se diuen. Parleu exactament, de quina part del Sàhara? A nosaltres, clar, nosaltres parlem del Sàhara, però és una miqueta estrany, perquè realment quan tu dius vaig al Sàhara, mai vas al Sàhara, que és una miqueta com el drama de la situació. En realitat estàs anant a Algèria, no? Estàs anant al sud d'Algèria i tu no vas... Quan vas al Sàhara vas on estan els saharauis, que no necessàriament és el mateix, no? Els saharauis estan habitant des de fa 50 anys, bueno, sí, 50 anys, Tindouf, que és un territori al sud d'Argèlia, no? On tens els campaments de refugiats. Nosaltres, en concret, anem a Asmara, però sí que és de veres que per l'organització de la coordinadora d'associacions que treballen en discapacitat al Sàhara, amb aquesta programació ens estem moguent entre els distints camps, però en principi nosaltres anem a residir a Asmara, un dels campaments. I quan arribeu allí, què aneu a fer? Clar, això és jo te puc dir el que està programat, després el que passarà quan torneu vos ho conté. És la teoria i la pràctica. Sí, exacte. No, però la labor principal és el tema d'elaborar un seguiment, no? Un diagnòstic de la situació amb respecte als xiquets, no? Al cap i a la fi, a tot l'estat espanyol tenim repartits molts projectes que treballen en discapacitat del Sàhara i, òbviament, en diferents graus de discapacitat, no? El nostre projecte, que este any se farà en col·laboració amb Avapace, l'Associació Valenciana d'Ajuda a la Paràlisi Cerebral, al Centre d'Educació Especial que n'hi ha a Bétera, és un projecte que treballem en graus de dependència lleus i moderats, no? Sobretot perquè, i això és prou important, el nostre modus operandi, per dir-ho d'alguna manera, és treballar en monitors voluntaris, preferiblement joves, però no necessàriament. Mira, qui esteu escoltant, ara després apuntareu per tirar una mà i ser voluntaris. Exacte. I fem graus de voluntariat setmanal. En aquest sentit, com que no demanem una altra cosa que ser major d'edat, nosaltres no podrem comprometre'ns, no?, a tindre graus de dependència
tan alts com per a necessitar una ajuda professional, no? En el sentit de que som una associació jove que ens gestionem com puguem, no? En aquest sentit. Aleshores, nosaltres anem al Sàhara, perfilem o veiem les necessitats d'una manera sistemàtica entre tots els campaments, entre totes les associacions, i després intentem que cada xiquet puga anar al projecte que cumpla les necessitats per a cobrir allò que necessita, no? El xiquet en concret. Hombre, realment, per exemple, enguany el Festival Cinema Ciutat de Compromès hem premiat una pel·lícula, un audiovisual d'Emili Martí, que és una passada, sí, que està fet en xavals d'allí. Però, clar, veure les condicions tan dures i que, a més, tindre persones amb una discapacitat, uau, això... Entonces, què feu quan esos xavals de discapacitat venen alguns així, i què feu quan venen així? Clar, nosaltres el que intentem, i és part del que se farà ara en el viatge després de perfilar, és que els xiquets que vinguin siguin xiquets als que nosaltres podem donar productes de suport en el sentit, pues, audífons, ulleres, etc., o fins i tot diagnòstics. Hem de tindre en compte que moltes vegades el propi diagnòstic que s'ha pogut fer al Sàhara no és necessàriament un diagnòstic que siga precís, no?, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, nosaltres el que intentem és crear un canvi en la qualitat de vida dels xiquets, i òbviament com a associació ens comprometem no només en els mesos de juliol i agost, que és quan venen, sinó també a fer un seguiment d'aquests productes i de la situació dels xiquets, que per això també serveix realment aquests viatges que fem al principi de desembre, no? És a dir, l'any que ve, nosaltres este estiu seria la primera edició del campament de Calima, l'any que ve a principis de desembre aniríem al tema de visitar els centres, veure l'estat dels centres, ajudar en el que se necessite i perfilar els xiquets, i també a visitar tots els xiquets que han participat de l'anterior edició amb la finalitat de fer un seguiment de la condició dels productes de suport i del seu bon ús, de les bones pràctiques, etc. No? I com arriben... I com arriben els xiquets així? Clar, perquè les necessiten alguns mobilitats, una mobilització especialitzada, clar. O... també els diners, que com arriben fins ací? Clar, els xiquets venen dins del projecte de Vacances en Pau, no? Que és un projecte a nivell estatal que jo suposo que a molta gent el sonarà. Això és molt curiós i és molt interessant preguntar-ho, perquè, al igual que en el tema del Sàhara, el projecte de Vacances en Pau sona molt a la gent depenent de la generació, no? Molta gent jove ja no coneix el projecte de Vacances en Pau, el projecte d'acollida de xiquets saharauis a l'estiu en famílies. És dins d'este projecte, realment, no? Com venen els xiquets. I venen, al cap i a la fi, encara que tinguin necessitats de dependència o mobilitat reduïda, etc., normalment no hi ha cap problema, i sempre els xiquets que venen als campaments van acompanyats per, depenent de la ràtio, una o dos monitors o monitores saharauis que també controlen el castellà, no? La barrera idiomàtica també és prou important, i normalment en aquest sentit no n'hi ha molt de problema. I després el pagament dels bitllets, pues, corre a càrrec de l'associació. Molt bé. Bueno, pues apleguem al final, perquè sempre mos pilla el temps, però recorda-mos com contactar, encara que ho posarem també en la peça audiovisual que farem, com contactar amb vosaltres, com poder fer voluntaris, etc. Per a contactar amb nosaltres, bueno, per a contactes concrets tenim el mail de Calima, que és gestionprojectecalima@gmail.com, però també, molt important també, seguir-nos en xarxes, no? @associaciocalima a Instagram, que és on estem més actius, i sobretot animar a la gent a que vinga les coses, perquè allò que més volem fer és una miqueta engrescar la participació, i sobretot la participació del jovent. Volem sensibilitzar, però a banda de sensibilitzar, donar ferramentes perquè la gent, la seva voluntat política i històrica, tinga un lloc i tinga una plataforma per a fer-la útil, per a fer-la hàbil i fer política des de l'acció, no? També en aquest sentit, no? Aleshores, aquestes dues ferramentes, principalment l'Instagram, nosaltres penjarem coses, buscarem voluntaris, buscarem donatius, buscarem tots els recursos que puguem, animar a la gent a que això, vull dir, no és del no res, això s'ha de fer i això se fa en recursos. Aleshores, convidar a la gent a participar, a dir jo com puc ajudar, i segur que alguna cosa vos trobarem. O sigui, recordant, és Associació Calima en Instagram. Sí. El correu, teníem uno que era un Outlook, però has comentat un altre. Sí. Gestió Projecte al Calima és Gestió Projecte? Sí, és gestión, perquè està posat en la N, vale. Però és gestionprojectecalima@gmail.com. I el projecte, sí, en valencià. I el projecte en valencià, vale. Exacte. Gestionprojectecalima@gmail.com. Sí. Molt bé. Però bé.
Bueno, pues molta sort. Suposo que la gent, quan parlem de Sàhara, el que estaves dient és molt important, estan visquent en el desert d'Argèlia, enmig del desert, per tant els camps de refugiats estan en aquestes condicions tan dures de respecte a aigua, respecte a que són jaimes, de que n'hi ha algunes construccions d'escola, però bueno, són unes condicions realment complicades, no? Sí, sobre això, recordar sempre que estem parlant de la idea del refugi, no? Que la entenem sempre com una idea que és temporal, no? Que és com un estat de pas, però estem en gent que ja s'ha acomodat generacions, és a dir, estem de pensar que totes les persones que tenen menys de 50 anys no han conegut una altra cosa que un camp de refugiats, no? Això, en el sentit de la temporalitat que suposa el refugi, és una miqueta estrany. I després, en qüestions de com viuen, n'hi ha una dependència molt gran de l'ajuda humanitària i hem de tindre en compte que molts dels treballadors professionals, per exemple, dels centres d'educació especial, no estan cobrant diners, no? I la coordinadora ara de discapacitat, per exemple, està parlant de fer uns incentius, no? I de pagar a estos, però és que els incentius dels que parlem són de 50 euros al mes. No? Això és del que estem parlant com per a de la situació. I hem d'entendre que això no és una situació que passa del no-res. Les desigualtats no apareixen del no-res ni són una condició natural, és una condició històrica, i tota condició històrica comporta una mirada al passat i fer un exercici de record i de responsabilitat, que és el que volem fer a plegar al territori valencià. Pues Nacho, moltes gràcies i enhorabona per la feinata que feu. Moltes gràcies.